Imatge d'un foli arrugat. El foli s'esquinça. Cartell amb garlandes i copes. Sobreimprès, calendari festiu. El cartell s'esquinça per la meitat. Sobreimprès, falles de Sant Joan. Un conjunt de fines branques cremen. Les flames van cobrint les branques. Se superposa un grup de música. Una filera de foc serpentejant condueix a una foguera. La filera està formada per persones duent torxes. La càmera va enfocant els músics. Un grup de gent al voltant de la foguera. La càmera enfoca els músics. Plànol cenital de la filera de torxes movent-se. Un grup de gent duent torxes. Un grup de gent al voltant de dues fogueres. La filera serpentejant es mou cap baix. Sobreimprès sobre fons negre, falles de Sant Joan. Anaïs Oliveres, soprano. Joan Izquierdo, flauta de bec. Santi Mirón, viola de gamba. Rafael Bonavita, tiorba. Oriol Casadevall, violone. Marc Clos, percussions. Ramon Humet, arranjaments. Enregistrat a l'Aliança del Poble Nou. Enregistrat i editat per l'Intèrpret Produccions. Una producció de Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura 2020.